Hola, Bookfans! Benvinguts a un Booktuber de Què em fas d'un problema. Què em fas d'un problema és un llibre que va d'un nen que té un problema i intenta solucionar-lo. Aquest problema, si us heu llegit tot el llibre, ja sabreu el nen que fa amb aquell problema i per què decideix fer aquella cosa amb aquell problema. L'autor d'aquest llibre és Kobi Yamada i l'il·lustrador és Mae Besoms. Aquests dos són l'il·lustrador i l'actor. Què em fas d'un problema és un llibre que és que un nen té un problema i aquest problema li ajuda a respectar-se, a modelar-se i a desempenyar-se. Aquest llibre a mi me sembla un llibre molt bo perquè jo ja me l'he llegit 2 vegades i m'ha agradat molt, sobretot perquè els dibuixos eren molt xulos. Adeu, Bookfans, fins el pròxim Booktuber, adeu.